mica en mica anem guanyant terreny a la pandèmia i d'aquesta manera recuperant els nostres hàbits més preuats. La vida social va tornant als carrers i les sales de cinema ja poden acollir fins a un 70% del seu aforament. És hora, doncs, de demostrar més que mai que la cultura és segura i que la podem gaudir amb tota la seva plenitud. En aquest sentit, us convidem una setmana més a visitar l'emblemàtica sala del carrer Sant Pere. Obrim les portes de la fàbrica de somnis i agafem lloc a la butaca perquè aquí comença el Cinema Club. Con el líder de los Otopi. Soy yo. Vale, soy antropólogo. Significa ir a conocer a los demás y observarles. Estos primeros momentos son preciosos para el investigador. Sin saberlo... ¡Oh, pero qué monada! ¿Cuáles son vuestros nombres? Está estableciendo vínculos con aquellos a los que podrá llamar amigos. L'estrena d'aquesta setmana ens arriba de França en forma de comèdia que bona falta fa una mica d'humor. La veterana actriu Catherine Deneuve buscarà el seu fill capturat per una tribu a la selva amazònica. Maldita jungla és un film esbojarrat, amb moments delirants i un repartiment pensat per passar una molt bona estona davant la gran pantalla. Así que no ha desaparecido, ¿entiende? No hace falta que me cuente su vida. Organizaremos una expedición a la jungla. ¿Qué fe? Dile algo. Que a mí me hace tan poca gracia como a vosotros. ¿En serio? Le recuerdo que esto es una escena del crimen, así que no toque nada. Vale, genial, ya lo ha tocado. Es Mercurio. Son buscadores de oro. O fabricantes de termómetros. ¿Cómo te llamas? Kin Lu. Me llaman Cookie. Després d'una exitosa estrena als Estats Units, alguns mitjans s'han atrevit a distingir First Cow com una de les millors pel·lícules del 2020. La directora Kelly Reicher ens transporta en el temps fins a l'estat d'Oregon a principis del segle XIX amb una divertida i alhora tràgica història d'amistat que compta amb una vaca com a fil conductor. La primera vaca en el territorio. Este no es lugar para vacas. Tampoco es lugar para el hombre blanco. Pero aquí hay oportunidades. Aparta, os doy 6 lingotes por el último. Me recuerda a Londres. Tenemos que aprovechar la oportunidad cuando surge. Suena peligroso. Como todo lo que vale la pena. ¡Arriba, Willy! La abeja más famosa... Vaya, ¿qué haces? ¡Vámonos! Está de vuelta... ¡El problema! ¡Tranquila, majestad! ¡La piedra solar! I pensant amb els més petits, aquest cap de setmana el públic familiar té una nova cita al cinema a Catalunya. En aquesta ocasió, tant dissabte com diumenge, a les 5 de la tarda, es projecta el film La abeja maya y el orbe dorado. El film d'animació infantil, que dura 1 hora i 25 minuts, arriba a la seva tercera entrega amb una nova aventura que posarà a prova les habilitats de la Maya i el seu amic Will. Un nuevo secreto. Necesito que entreguéis el regio orbe de hoja verde. La vida de mi colonia depende de él. La reina también dijo no más aventuras. No sé qué es este orbe, pero sé que es especial. ¡Willy!